Bona nit, senyors i senyores, disculpin les molèsties. Som l'Elio e le storie tese, un grup de música italià molt pobre. Tenim moltes boques que alimentar. La nostra història es basa en dolor i privacions. Confiem en el seu bon cor. El pròxim dia 15 de març farem a la sala Razzmatazz 2 a Barcelona un concert de música italiana. Estem encantats d'actuar perquè votre pays té una larga tradició de tolerància, acceptació i gust musical. Si us plau, veniu-is, escolteu-nous. Serà una forma de tornar a ser jove de nou si su gran. Una maniera de seguir sent el mateixos si su jove. Una tornada de créixer si su petit. Canterem, jugarem, ballarem i seremos feliços en nom de la Germanor que unix a quasi tots els pobles en nom de l'amor. Visca Itàlia, visca Catalunya, us esperem. Si us plau, gràcies, si us plau. Si us plau. Si us plau, si us plau. Che ne so io, scusa, io parlo catalano. Si usa dire si us plau.